Manifestazioni di molta gente e di molte organizzazioni, perché io per esempio sono dell'associazione Francia-Palestina Solidarità e tutti sono gente che non vuole il razzismo in Francia e che stiamo molto discontenti del che fa questo governo Sarkozy contro le persone di origine straniera. E per esempio noi che siamo figli di rifugiati e che noi eravamo francesi alla nascenza, lo che ha detto Sarkozy lo trobiamo scandaloso. Bé, com a tot arreu de l'estat francès, és una resposta ciutadana a la política nefasta del govern actual i de Nicolas Sarkozy, que vol amagar els problemes socials i els problemes del govern actualment aprofitant una reacció populista, xenofoba, en contra les poblacions més fràgils que viuen aquí, en aquest territori, al nord, a Catalunya Nord, com arreu de l'estat francès, aquí els gitanos i a d'altres llocs les poblacions roms. Doncs això és una resposta ciutadana que em sembla que cal tenir ben present i contundent abans d'aquesta tardor social arreu de l'estat francès. Jo soc aquí com a militant d'Europa Ecologia, efectivament. Hola, bon dia. Bon dia. Manifestació a Perpinyà, avui? Sí, avui manifestació en contra de les lleis de xenofobia que porta per projecte el govern. Sí. Porta projectes i a més fa actes... Actua, sí. Com per exemple... Amb els roms és clar que hi ha una actuació molt violenta de l'estat francès que està en contra dels principis fonamentals de la nostra república. En poques paraules, per aquests que ens mirarien per internet i no coneixen, què és la FSU? La FSU és la Federació Sindical Unitaire, que és una federació on podem trobar sindicats com els sindicats de l'ensenyament, sobretot, i sindicats en altres dominis de la funció pública d'Estat, que sigui el Ministeri de l'Agricultura, de l'Environnement, de l'Interior, etc. Perquè nosaltres portem sempre com valor la defensa dels valors fonamentals de la nostra república i del contracte republicà que es va firmar el 1946. Hola, bon dia. Hola, bon dia. La CGT 66 és una de les organitzacions sindicals que criden a manifestar. Per què? Sí, és una organització que crida amb els altres a manifestar, un partit polític també, i perquè el que passa en França és inacceptable. Al país del dret dels homes no pot tenir una política de xenofobia. El que passa és la política del govern que visa enviar a casa els immigrats, el treballador també, tenim problemes amb el treballador, però amb la gent, tots els pobles, i també és el que passa ara, gent d'Europa, perquè els roms, com diguem aquí, són romà o bulgar. Que aquí som en el barri dels immigrats, de tots els immigrats. I tots, i barri pobre de Perpinyà. Volem mostrar a la població que no se pot deixar les coses així. Mais alors pas moi, parce que j'ai horreur de... Les panneaux devant, mais les autres sont derrière.